del camí ral sota la direcció del mestre Eduard Casals. El ball està realitzat per balladores i balladors de ballets de Catalunya, Esbar Català de Dansaires, Esbar Ciutat Comtal, Esbar Maragall, Esbar Sant Martí, Esbar Gaudí i Esbar Sant Jordi i Esbar Joventut Nostra. El toc d'inici.
les festes de la Mercè. El Toc d'Inici és una proposta de la Federació d'Entitats de Cultura Popular Internacional de Barcelona Vella i l'Ajuntament de Barcelona i enguany arriba a la 30a edició. Salomó i Sala, gegants de Sant Gabriel del Mar, Toc d'Inici Mercè 2024. Mustafa i Elisenda, gegants del Pi. La Tarasca. Convocaran el bestiari barceloní, però la cosa perquè els...
El que passa és que ha acabat treballant. La Bíblia. Bassa.
ballador de Barcelona. Tot d'inici Mercè 2024. Amb els anys... El cop d'inici a l'escenari Ministris del Camí Ral sota la direcció del mestre Eduard Casals. I arribem ja gairebé al final.
de diables del toc d'inici Mercè 2024. A l'escenari, la secció de percussió dels ministrils del Camí Ral. I bé, perquè tot s'acaba, el toc final posa fi al toc d'inici. Aquesta melodia alegre amb la que acabarem aquest toc d'inici. I perquè tot comença, i tot s'acaba, i tot torna a començar,